Hola. Ai. Coño. Us agrada la làmpara? És d'Ikea. Ai. Bueno, i la gabardina? Us agrada? Claro. Perquè jo sóc una detective, gràcies al Marc Ferrer, que és un encant, una detective de la policia com un corazón. Toques els collons. Bueno, no, resulta que el servei secret... Bueno, serveis d'intel·ligència. Diuen, han buscat a tot el cuerpo. Diuen, ui, aquesta que està com una cabra. Bueno, que faci aquestes coses en vídeo. Jo mentrestant vaig fent feina, eh? Vosaltres també, no? No esteu aquí pendents. Com si sentíssiu un podcast. Ara tot Déu fa un podcast. Jo no entenc com tenen tantes coses a dir. Si no saben ni parlar bé. Bueno, a veure. Doncs a mi volen que faci això perquè, com que la policia, que vegin que són gent normal, no? Bueno, clar, jo normal... Bueno, és igual. Jo quan vaig a buscar papeles, papeles, hòstia, els canvia la cara. I jo els dic, tu pensa que debajo d'esta mierda, hay más mierda. Es tornen pàl·lids igual. És igual. No, però això de... No, és que a mi m'emprenya això, perquè és que la gent, de veritat, dos neurones... Bueno, dos neurones. Abans em posaven dos inútils, però amb això de tantes portes giratòries, com que la pasta surt de tot, del mateix lloc, ja me'ls han tallat. Mira, el PIRMI, ja està. I que vagin a comprar al Mercadona, per això els he donat el PIRMI. Bueno. Ai! On estava jo això? Ah, sí, això dels serveis d'intel·ligència. A veure, és que de veritat, dos neurones. Crítica, que si les cloaques, que aviam, per favor. Qualsevol estat té clavegueres, té serveis secrets, tothom, ai, sí, la Mossad, que ho fa tan bé, el Mossad, no sé què. Bueno, doncs què, tio, que aniràs amb el lliri a la mà? Ah, els altres, que tenen el de la gorra, doncs és el que hi ha, hijo, ja, però clar, tots són merdes d'aquestes. Jo et diré una cosa, aquí no, jo no crec que tinguessin massa cosa de tal quan la van liar, la jugada mestra. Però mira que fa ràbia, perquè qui va ser el primer que va tenir un servei d'intel·ligència com Déu mana? Doncs un mestre d'escola, sí, després va electrificar no sé quina cosa d'Argentina, el Cambó. Clar, que feia unes fitxes, fins i tot el pare d'un polític has estat molts anys en les fitxes, ho sabia tot. A mi em sabia molt greu que quan anés a París anés a l'hotel Crillon, perquè esclar, la factura d'allò, quan hi havia fàbriques de vidre hostafrancs per allà, saps? Per allà als anys 40, tot això, 30, unes condicions, les criatures, això ho diu el Trias i Peig, jo em dic Berta Trias i Peig. Molt maco, Trias i Peig catòlic i tal. Després va salvar gent dels camps de concentració, tot bé. Bueno, per això el Camp Bo, però tu creus que un mestre d'escola, ni que sigui de Figueres, que són de l'Alt Empordà i com que la Tramuntana, però que va i faci un servei d'intel·ligència de puta madre, en riu tant del de la gorra, Bueno, jo tenia una tia, bueno, tia la meva mare, que us haig d'explicar una cosa de sexe, però no sé si avui em donarà temps. Jo tenia una tieta que era passadora de Can Trinxet a l'Hospitalet de Llobregat. La meva àvia era nuadora, que és més categoria, i era bipolar, o sigui que quan tenia les manies no hi podia anar, però hòstia, quan hi anava, la gent bipolar és molt... Bueno, doncs aquesta no, aquesta no era bipolar, aquesta era viva la vida, que si me gusta Viena, los vieneses son así, el paral·lel, l'Artur Caps, això. I un dia li vaig dir, tia Ernestina, vostè ha sentit parlar del... que això és Cambó, i uf, un home molt raro, ja sabia jo que aquí li diu, tia, què, diu, uf, es dutxava molt, tu creus, així es bota, no, i el seu marit pitjor, de nivell, doncs sí, es dutxaven molt, raro, esto es lo que hay. Tu, us explicaré una cosa de sexe que em va passar, no a mi, però a la de dalt, us ho explicaré el proper dia, perquè esto 4 minuts,